Després de 3 anys de sotmetre els catalans i catalanes a una brutal campanya d'agitació i propaganda per part de les institucions d'autogovern i de nombrosos mitjans de comunicació, una campanya que per a la seva intensitat no té parangó a l'Europa occidental dels darrers 70 anys, el separatisme segueix sent socialment minoritari. En són molts els separatistes, sens dubte, però no són Catalunya. I tercer, també per celebrar que algun mèrit té en això societat civil catalana. Contribució modesta, si voleu, però per poc que sigui, volíem celebrar-la. Perquè des que vam néixer hem estat al peu del canó, tot vertebrant l'oposició democràtica, social i cívica al procés separatista des de la transversalitat ideològica i la pluralitat d'opcions partidistes.